Les pistes d'atletisme de la zona esportiva de la Muntanyeta han acollit aquest diumenge el 21è Cross Ciutat de Calella, un cross de Calella al qual hi han participat joves de la comarca i també de tot Catalunya en les categories de pre-benjamí, benjamí, alaví, infantil, cadet i open. Recordem que Faisal El Messiani de l'associació Amici i Laura Pellegrí de l'agrupació atlètica Lluïsos de Mataró han estat els guanyadors a les seves respectives categories en aquest 21è cross Ciutat de Calella disputat a la Muntanyeta. Destaca també el segon lloc en el podi del triatleta calellenc Carlos Galindo. Enguany, el cross Ciutat de Calella ha presentat un circuit ampliat respecte a altres anys, més atractiu tot i que més dur pels esportistes. Finalment, van arribar a meta 336 corredors.